compondre fa uns 4 anys per dedicar-lo al que llavors era la meva parella, que és en Carlos, aquí present. Veureu que hi ha un tema principal que es va repetint i unes estrofes que es van alternant amb aquest tema principal. I ell us acabarà d'explicar per què li van posar el tipus de colors i tot això. Bé, cadascuna de les estrofes del tema doncs, representa tot un seguit d'emocions, de sentiments, de vivències, o sigui, diferents situacions que vam viure doncs, amb la nostra relació. Llavors aquesta peça vol reflectir moments de la nostra vida que al cap i a la fi pensem que està plena de color. O sigui que amb tots vosaltres, la Gemma, esperem que us agradi molt.